Bé, doncs una mica hem programat aquesta compareixença, que no sabíem si venia o no, perquè no sabem fins a quin punt hem de donar explicacions al respecte, però sí que ha saltat una polèmica a nivell de xarxes socials i automàticament se n'han fet ressò a diferents mitjans de premsa públics i privats, i evidentment volem donar-hi la nostra versió, perquè aquests vídeos que han estat circulant i que nosaltres hem vist gràcies a les repiulades que han fet comptes de diputats i de regidors de Junts per Catalunya, doncs evidentment no han sortit d'Aliança Catalana, perjudiquen la nostra imatge i a qui acaben beneficiant per victimització doncs és a la part contrària. Tampoc volem certificar, perquè no en tenim evidentment proves clares, de que hagi estat Junts per Catalunya qui hagi utilitzat aquest tipus d'estratègia de joc brut, però és evident que algú està jugant brut contra nosaltres, que la precampanya electoral sembla que ja s'ha iniciat i que evidentment doncs, fem més nosa de la prevista, no? I evidentment doncs, hi ha molta inquietud, hi ha moltes corredisses als passadissos de les altres formacions polítiques i hi ha aquesta voluntat manifesta de desacreditar-nos, de desprestigiar-nos i de presentar-nos al món com els extremistes que no som. I no ho consentirem, emprendrem accions legals per arribar fins al final perquè es determini qui és que ha fet circular, qui l'ha elaborat i qui l'ha fet circular i amb quines intencions, i per poder doncs, clarificar una mica tot això, perquè hem llegit de fet diversos titulars a premsa escrita subvencionada pel govern de la Generalitat on directament se'ns acusava a nosaltres d'haver fet el vídeo, no? I evidentment això no és cert, ens defensarem d'aquestes falses acusacions i d'aquestes jugades brutes i no consentirem que el nostre nom doncs, es vinculi a aquest tipus de pràctiques que no es corresponen en absolut amb el nostre tarannà polític. No sé si hi ha cap pregunta.